Bueno. Ja estem aquí. Som les 4 estacions. Jo la Victòria, que represento la primavera, perquè sóc molt explosiva, m'encanta el sol, també m'agrada molt la pluja i les flors me fascinen. Jo, per una altra banda, sóc l'Alexia i jo represento l'hivern, aquella sensació d'estar còmode a casa, de no tindre inquietud, doncs aquesta sóc jo. Jo, la Zoe, represento la tardor, els colors melancòlics, les ganes de reflexionar i l'etapa entre la calor i el fred. Jo sóc la Martina i represento l'estiu perquè m'agrada molt anar amb les amigues a la platja i estar molt amb elles i anar amb màniga curta. Bueno, avui us avanço que tindrem un convidat molt especial. Però primer, com estem avui? Jo, la Victòria, estic molt bé, la veritat. Fa un dia fascinant. Espectacular, aquest solete... Jo estic cansada perquè les classes s'han fet molt pesades, hem tingut un debat i a més a educació física m'heu xafat l'esquena. Bueno. I tu, Martina? Jo sóc la Martina i estic també supercansada perquè demà tinc 2 exàmens i ja no puc més. L'època dels exàmens és molt dura. Sí, perquè és com tota la setmana tens un examen deures, examen, i tot el rato així. Claro, i sembla que els profes no es posin d'acord. Sí, per molt que els hi dius, en aquesta setmana tenim 3 exàmens, ells diuen, no, hem de posar-lo. Claro, com, no tenim més temps. Però bueno, avui, com a convidat especial, tenim en Pep Blai. Pep, que ens podries dir quin paper fas en l'institut? No ho sé, però espero que no sigui algun d'aquests profes que tan passen de tot segons vosaltres i que no es coordinen amb els altres per posar-vos exàmens. No, tots els millors. Tan dolents som? No. Mira, soc professor de català, perquè jo em vaig llicenciar Filologia Catalana l'any 1989, ja em fa molt d'anys això, Soc del segle passat. I, a part, soc professor de l'optativa de podcast, perquè sempre m'ha agradat molt fer tele, fer ràdio, fer vídeo. Bé, tu sempre has volgut ser docent? No. No? No. Jo, quan vaig acabar la carrera de filologia, el que volia era ser escriptor i com que no podia guanyar-me la vida com a escriptor, vaig començar a fer de corrector de català, perquè aleshores els diaris i les editorials tenien correctors, encara ara tenen traductors i editors també, gent que corregeix el llenguatge. I després vaig acabar fent de periodista i després de guionista perquè sempre he tingut una part creativa i finalment, ara de més gran, he provat de ser professor. I des de petitó vas pensar això o...? No, bueno, de petit sí que pensava que volia ser escriptor perquè sempre m'havia agradat molt escriure. Tenia un diari en forma com de vaca, recordo com el van regalar, que tenia forma de vaca i aleshores obries i les pàgines tenien forma de vaca i allí escrivia les coses que em passaven pel cap o rimava coses per jugar. Sempre m'ha agradat això d'escriure. Quin ha sigut el millor projecte que has fet? El millor projecte que he fet? N'hi ha molts. Comencem. Com a novel·lista, una novel·la que es diu Vampiria Sound, que és una novel·la d'assassinats en el món dels concerts i de la música, en què troben que hi ha moltes possibilitats de que sigui un vampir el que estigui implicat en aquests assassinats. Això com a escriptor. Com a guionista de televisió, una sèrie documental sobre el Manchester City des de dins, explicant totes les anterioritats i veient tot el que passava en les reunions de l'entrenador Pep Guardiola amb tot l'equip. I finalment, com a professor, em sembla que el que m'agrada més és fer l'optativa de podcast. Tu diries que totes aquestes experiències que has obtingut t'ajuden a ser millor professor o a explicar millor les coses i poder connectar millor amb el teu públic? Sobretot quan vaig fer de periodista. Durant 10 anys vaig ser periodista cultural i musical al diari Avui, després ho vaig ser TV3 de viatges i llavors en tots aquests anys vaig aprendre molt a explicar d'una manera clara i que la gent entengués les notícies i tot allò que jo coneixia. Aleshores, ara quan he arribat aquí, com a professor, me n'he adonat que tot això ho puc aplicar
I a més, a mi m'agrada posar-hi sempre ajudar-me amb vídeos o ajudar-me per, no sé, per elements audiovisuals o diferents que no siguin només la llengua escrita i parlada. I tu, Pep, quants anys fa que estàs en aquest institut? És el segon, però tinc la sensació de que porto tota la vida. Perquè, no sé, sempre que us veig ja m'agrada. És que és una feina xula. Sobretot, quan hi ha una bona empatia amb els alumnes i els alumnes feu coses, fantàstic. Després hi ha dies en què els alumnes no tenen ganes de fer res i llavors et deceps i et quedes una mica així xafat. Però hi ha dies de tot, afortunadament hi ha dies bons, no? I meravellosos. Quan surt alguna cosa molt bé, surto superfeliç cap a casa. Clar, has de saber decidir bé el teu treball. Si t'agrada ser professor, ets molt bon professor, o sigui, Sí. has de saber com portar-ho, perquè no és un treball difícil, o sigui, no és un treball fàcil en si, o sigui... Claro, és que fer una classe que sigui només teoria i no sigui aprenentatge és molt difícil, però també és de les que més plena als alumnes. I parlant d'això, tu diries que tu ets feliç quan tu et sents ple d'ensenyar als alumnes? O sigui, tu ensenyes una cosa i sents que els alumnes ho han rebut molt bé. De vegades és l'èxit particular. De vegades és veure que una persona que saps que li costa molt una cosa, has aconseguit motivar-la per alguna cosa o superar un obstacle que era molt difícil per a aquesta persona. D'acord? Després hi ha un altre element, que és fer content a tota la classe. Això és molt complicat. És molt complicat perquè hi ha molts adolescents que venen a l'institut per tal com és el sistema o per el seu caràcter o pel que sigui, que facis el que facis, no tenen ganes de fer res, no? I llavors això t'ho fa difícil. I quan aconsegueixes que tota una classe faci alguna cosa i ho faci en grup i ho faci bé, clar, la satisfacció és molt gran perquè és molt difícil. Al final, el més important és quan me trobo els alumnes i tenen confiança per dir-me la veritat. I això no té preu. Que els alumnes em diguin els problemes que tenen per l'assignatura, o potser a vegades per altres coses, i que demanin l'ajuda i que jo ho intento, a vegades me'n surto, a vegades no, per això és importantíssim. No? Vull dir, si els alumnes no em diguessin res, em sentiria fracassat. Pep, ens podries explicar una anècdota, ja sigui divertida o una anècdota sobre la teva experiència com a profe? Una experiència com a profe? Mira, el primer dia que vaig entrar en una aula, en un institut, en la qual hi havia gent de moltes cultures diferents, i hi havia un noi xinès de naixement que quan vaig demanar per el primer dia de classe, jo sempre demano als meus alumnes que omplin una fitxa. Primer s'espanten i aleshores després comencen a fer tot el que els hi demano, que són quins vídeos, quin tipus de YouTube t'agrada més, quin tipus de sèrie t'agrada més, quin tipus de música, i tots agafen el bolígraf i escriuen. I així jo veig també si fan moltes faltes, si no. I aquell noi xinès em va dir, jo no ho faré això. I dic, per què no? Diu, perquè jo no agafo mai un bolígraf. Com? Diu, jo no faig servir bolígrafs, jo només faig servir el mòbil o l'ordinador. El bolígraf és una cosa prehistòrica. I jo li vaig dir, sisplau, fes el favor, que no és tan complicat, no passa res. I em va dir, és que no, és que el mòbil és una extensió de la mà. A anatomia i a biologia hauríem d'estudiar que el mòbil és com una part més del cos humà. Jo em vaig quedar parat mirant-lo i li vaig dir, tu has arribat fins a tercer d'ESO. Com t'han aprovat? No sé, m'han aprovat els profes. Dic, doncs, de mi ja ho sé com ho faràs. A mi aprovaràs i faràs un treball en bolígraf. Tria la sèrie que t'agrada més. Caillou. Els dibuixos animats del Caillou? Doncs li vaig demanar que fes un treball sobre el Caillou, que m'expliqués coses del Caillou, va agafar el bolígraf i per primera vegada en tota la seva ESO va fer un treball del Caillou per poder aprovar català amb el Pep Blai. És bona manera, la veritat. Per últim... No sé si va ser bona manera, però vaig flipant que un alumne de tercer d'ESO et digui això directament el primer dia, jo, professor novell a l'aula, imagineu-vos. Puc fer una pregunta a les meves companyes, així ràpida? Sí.
ara estem a l'institut i estem aprenent i estem fent optativa de podcast, però ja que hem parlat d'oficis, què voldríeu ser de gran quan sortiu d'aquí? A veure, és una pregunta una miqueta difícil, perquè hi ha molta gent que encara no sap, perquè està perduda o no sap realment què li plena, i és una pregunta difícil. Jo la veritat és que, a veure, m'agraden moltes coses i és com que estic entre dos, però no és que vulgui dir que vulgui fer aquelles dues segur. O sigui, a mi m'agrada la psicologia, també m'agrada el disseny de la moda, però és com que, no sé, no estic molt convençuda. Sento que necessito més temps per pensar-ho. Jo encara no sé res, però crec que vull fer batxillerat en comptes d'un cicle, però encara no sé quin tipus ni res. Jo, en el meu cas, vull ser directora de cine i guionista, però no sé. Jo sé que vull fer el batxillerat, però no tinc molt clara una branca. Bueno, abans d'acabar, Pep, un consell molt breu per als estudiants, així, per com... No saps mai per on t'arribarà la pela. Per tant, no feu res pensant en els diners. Feu pensant en el que us agrada. I si feu alguna cosa que us agrada i us ho passeu bé, com que us hi dedicareu i us implicareu, pot ser que obtingueu diners o, com a mínim, si no obteniu diners, almenys us ho passareu bé. Si feu alguna cosa per diners, l'experiència que he tingut amb els meus alumnes és que al final han hagut de canviar de feina i no han tingut ni els diners ni la felicitat perquè tampoc han dedicat el seu temps al que els agrada. Doncs fins aquí el capítol d'avui. Nosaltres ja anirem tallant per aquí, però hi haurà més capítols dels nostres companys. Moltes gràcies per tot, fins aviat. Fins aquí hem arribat, som les 4 estacions, La Victòria, La Zoe I la Martina. i l'Alèxia.